qui ens donarà la benvinguda. Es diu benvinguda oficial, però Renoi, és la benvinguda, ni oficial ni no. Qui ens donarà la benvinguda és en Miquel Medialdea, que és el regidor de l'Ajuntament de Vilafranca, sota el paraigües del qual s'ha elaborat aquest estudi que presentem avui. I, per tant, Miquel, quan vulguis ens dones la benvinguda. Ens ha demanat, mireu, jo crec, a mi m'esteu sentint bé, no?, sense micro, tot i així tenim el micròfon aquí i ell justament diu avui crec que seria necessari, per tant, ja està engegat. Com vulguis, Miquel. Bueno, jo demano sempre el micro perquè acostumo... Hola, hola? Sí. Acostumo a parlar fluixet i llavors sempre em diuen que no m'escolten i llavors ja prefereixo que m'amplifiquin la veu. Primer de tot, donar-vos la benvinguda a Vilafranca. Sé que hi ha gent que ve de bastant lluny, gent que veniu de més a prop, però sempre és un goig tenir jornades com aquestes aquí a Vilafranca. No dic res de nou, de dir que a Vilafranca ens sentim capital del vi, tenim els nostres veïns de Sant Sadurní que són capital del cava i estem justament en una comarca on el vi i el cava són molt importants per la nostra economia, pel nostre paisatge, per la nostra manera de fer. Llavors creiem que és important en un poble, en una regió, on per nosaltres les tradicions són molt importants. De fet, estem a les portes d'una Fira del Gall, que és la 300, ja no em sé quin número, edició, és a dir, que les tradicions són molt importants. Tenim una festa major que sempre diem que és la més típica, la més representativa de tota la zona, i llavors hem de buscar aquell mig entre tradició, entre cuidar la terra, continuar-la cuidant, i després amb innovació. La innovació és molt important, no ens podem quedar ningú enrere, ja no parlo d'intel·ligències artificials i altres que cada dia ens bombardegen amb els diaris o els mitjans de comunicació, sinó innovar amb allò que fem, no? Perquè al final innovar ens ajuda a intentar acostar-nos més al consumidor, a les coses que ens demanen, a intentar fer millor els nostres productes. És obvi que aquí fem uns productes de molta qualitat, però ja fa, jo crec que uns anys, que sembla que aquí és el debat que sempre tenim, si és una tendència, si és una moda, si ha vingut per quedar-se, si ha vingut d'una forma només estacional, que és el tema de cuidar-se més, no? La gent és conscient i vivim en un país on la longevitat, és a dir, els anys que vivim, cada vegada vivim més anys, i la gent comença a ser conscient que no és qüestió només dels 20 anys o els 30 anys trobar-se un bé, sinó que és important, si vivim tants anys, d'arribar a la millor forma al final de la vida. A partir d'aquí, doncs, si mires les revistes mèdiques, l'Organització Mundial de la Salut i altres, et donen una sèrie de consells, tingues una vida activa, evita l'alcohol i altres coses. Quan sentim això, òbviament, al Penedès, evita l'alcohol, diem, home, en mesura creiem que tot es pot fer, però és cert que hi ha una tendència que cada vegada demanen més evitar begudes alcohòliques. I llavors sempre diem, no ens agrada el sector del vi, el sector del cava, mirar-ho, però hi ha un gran sector enorme que vol molts diners, que és la cervesa, que ja fa molts anys que ha fet una aposta pel 0,0. I abans anaves als bars, als restaurants, et costava molt trobar una cervesa 0,0, era com a rar, qui carai demana això, i avui en dia, jo crec que la majoria de bars, restaurants que vas, el 0,0 té tant d'espai o és algo tan comú com cervesa amb alcohol. En el món del vi hi ha algunes empreses, les més innovadores normalment, les que tenen més capacitat, que ja fa temps que també estan apostant per aquesta línia. Jo quan pregunto de dir, escolta, això com va? El que em diuen és obvi que comences de més a baix i llavors sempre els tant percents de creixement són més elevats, però que els darrers anys sempre ha sigut creixement rere creixement. Per tant, aquí ens dona indicis de dir, ostres, potser no és només una moda, potser hi ha alguna cosa més enllà. A partir d'aquí, des de la regidoria, que òbviament ens preocupen les empreses de la comarca, que continuen sent empreses rendibles, que estiguin a l'última, perquè això genera ocupació per la gent de la nostra comarca, per la gent del nostre poble, i això és per nosaltres el més important, doncs ja fa temps que diem, ostres, potser això ho hem d'estudiar amb més cura, veure realment què hi ha aquí darrere, com ens hi podem acostar, si les empreses del sector hi veuen evident anar-hi entrant o no, i amb això, el millor crec que és comptar amb Innovi, que al final tenim el clúster de la innovació del vi aquí a Vilafranca, llavors és important anar de la mà d'ells, que ells estudien moltes coses, fan sessions molt interessants, i van pensar que era interessant des de promoció econòmica encarregar-los un estudi per veure què hi havia aquí, cap a on es movia el sector. A més, agrair Innovi la sessió d'avui, perquè no només ens ha fet l'estudi, sinó que ens ha fet tota una sessió de tot un matí, que crec que és interessantíssima, amb ponents molt interessants, no només per presentar l'estudi que nosaltres li havíem encarregat, sinó perquè empreses diferents proveïdores d'aquests segments us puguin explicar com està la tecnologia avui en dia, que podem fer que no. Crec que tindrà una sessió, un dia de treball molt interessant. Jo no us podré acompanyar tot el dia, perquè malauradament tinc altres reunions, però
Tenim ponències de molt de nivell, des de temes d'e-commerce amb l'Udofin, l'Andrea, que la tinc aquí davant, des de Betzero, que pronunciarà millor que jo, la Noèlia, que us explicarà molt bé, i a més ha vingut molt ben acompanyada també per fer-vos la presentació. Tindrem una presentació online d'una gent americana, que després ja us entraran en detall, i a més, ja per acabar, com heu vist, tenim ja la taula parada, no sé si us posaran torrons i neules, però el que sí que us faran provar són vins, perquè vosaltres veieu el nivell que ja tenen aquests vins desalcoholitzats. Per tant, crec que teniu una sessió molt completa per endavant, us animo molt a estar molt atents i a veure si d'aquí poden sortir noves iniciatives al Penedès amb vins desalcoholitzats. Moltes gràcies.